i que pugui respirar bé. Com estàs? Que guai, molt bé, molt contenta, amb molta il·lusió. Tinc el pensament Sí? que el que necessito és moltes imatges per poder jugar amb elles després. Per tant, filmaré el que no hagués filmat mai, ho filmaré avui. Jo no he fet res, ni he escalfat, ni m'he canviat, pensant que tu voldries filmar tot. Clar, és que vull filmar-ho tot. Mira, per aquí podem entrar. És maco, això? És molt gran i a mi m'agrada molt la llum que té. És molt maco. I aquesta és la sala. Aleshores, ara l'hem dividit en dos, amb aquesta cortina, i tenim el piano, tot i que està una miqueta desafinat, però bueno, és un piano molt maco, i la llum del sol, que és molt maca de veure aquí cada matí. Pues sí, és un lloc molt lluminós. Sí. Jo vinc del ranxo ara mateix. Ah, sí? Com està la llàgrima? Preciosa. Vale, jo arribaria i em canviaria de roba. Clar, ara de roba és diferent, normalment no tinc tot aquest vestuari aquí, però podem escollir què penses que podríem començar i després de canviar-me estiraria primer. Clar, jo normalment no tinc això aquí, això ha sigut només avui. Sí, no, està bé. Els estiraments a mi m'aniria bé fer-ho amb alguna cosa molt còmoda. Clar, doncs és el que has de fer. Sí? Puc escollir... Ui, Vale, doncs aleshores... Faltaria més, vale? Crec que començarem amb aquesta. I aquests Com que te les pantalons. coneixes, vas directe. Jo hauria de remenar, però tu no cal remenar. Vale. Amb això i amb això farem. Aleshores, aquest és el vestuari. És molt petitet, però ens serveix pels que som. Tenim aquí, bueno, per poder deixar les cosetes, i aquí una miqueta de mirall, i els banys. Aleshores, jo, ara si vols em quedo aquí, em canvio aquesta roba Vale. i surto canviada. Que bé. Que aquest jersei li tinc molt de carinyo, perquè me'l va regalat el meu pare aquest Nadal. I està fet amb llana d'Irlanda, perquè a mi m'agrada molt tot el que són els països del nord. I és un jersei que m'estimo molt. És aquest. És molt maco. Vale. Tens alguna fotografia de la teva mare, ara que parles d'ella? Sí, sí En que aquí? tenim fotos. En tens alguna? Ui, aquí no. Hauria Aquí de ser no? obrir l'internet. Aquí no tens ni el llibre teu aquell que em vas donant a mi? Crec que no tinc cap còpia aquí. Bueno, menys mal que no ho porto. Eh? No, no tinc cap còpia aquí. Seria internet. Que bé que portis tu la còpia. Mira, per no oblidar-nos-en, ara ho farem. Vale. Anirem cap allà i buscaràs tu dintre de la bossa aquella grossa. Vale. A la solapa del costat buscaràs el llibre. Vale. Obriràs i buscaràs la pàgina on està la teva mare i Que jo guai! la vull filmar. Vale. Quina il·lusió. Doncs vaig a buscar-la. On Vinga. està, Magita? Va, vinga, ja pots portar-la cap aquí. Va, sí, agafa la bossa gran. Que guai. Doncs mira, aquí mateix. Aviam. Mira, la foto de la mama està On aquí. està ella? Espera un moment, És veritat. Aquí està ella. Molt bonica. És un estic de cadena que sempre m'ha agradat, perquè és molt senzillet, molt petit, però m'hi sento còmoda. Perquè m'agrada molt que hi hagi una miqueta de llum. I les espelmes a la meva mare també sempre li agraden molt. Així que aquí està. Hasta aquí avui.
m'encanta. Avui farem estiraments. Vale. Escolta, m'inspires molt, Que bé. I aquesta pau que reina aquí entre nosaltres dos... Que sí? És que aquesta hora del matí amb aquesta llum m'encanta. Oh, jo estic tan bé, Que bé. que ningú ens molesti, que estigui fent tot per nosaltres.